bones i benvinguts de nou a Semifús. Avui us presentem l'última i nos vamos. Estem aquí amb el Tito José i en Jordi, que ens porten aquest projecte que es diu Rumbasia. Rumba de la Floresta, no? Que us agrada que us diguin. Què tal? Benvinguts. Encantats. Un plaer d'estar aquí amb vosaltres. Què és això? Expliqueu-me una mica sobre la Rumbasia, de què va? La Rumbasia és un projecte que el que hem fet ha sigut musicar poemes d'autors catalans universals, però els hem musicat per rumba, que és el nostre estil. I llavors el que hem fet ha sigut una mica fer un anàlisi dels poemes. Ens ha ajudat en Ramon Piqué de la UAB a analitzar els poemes, i llavors el que hem fet ha sigut musicar-los adientment al poema, no a la lletra, o sigui, no a la longitud i a la mètrica, sinó al significat i al sentit del poema. Vale. Molt bé. L'última i nos vamos. Com va sorgir aquest nom? Perquè és una mica la frase de final de festa de venga, va, l'última i nos vamos, no? Tu has dit, de la festa que no s'acaba mai. El José i jo vam començar, ens vam trobar i ens coneixíem feia temps, però ens vam adonar que hi havia feeling i que podíem tocar junts en una barbacoa. I tocàvem i no s'acaba mai. I els primers concerts que teníem també fèiem concerts, fèiem la conya de mentre tinguem la copa plena nosaltres toquem, i si no voleu que toquem més no tireu la copa i ja marxem. No ens dongueu més. I d'allà va sortir aquesta frase, i que també té molt ganxo, no?, per tocar. Bueno, aquesta és l'última i ja marxem, Sí, però si podeu estar eternament, no? Sí, bueno, també el que passa és que quan dius que és l'última la gent s'anima. Llavors nosaltres ho fem moltes vegades. Hem trobat utilitat, no? Sí, no? El doble joc. Vinga, i seguint amb els noms, això de Rumbasia també va per aquí, no? Rumba i poesia. Rumba i poesia, sí. Ha sigut ben senzill, no? Juntar aquestes dues disciplines que potser es poden veure tan dispars, no? La poesia, que és tendra i més tranquil·la, no? Amb la rumba, que és més de festa, no? I, bueno, el nom ja ho diu tot, no? Sí, està clar. Sí. Molt bé. Com va començar? Quant temps porteu ja? Amb la Rumbasia la vam estrenar ara fa un any, el 13 d'octubre, anar al Festival Nacional de Poesia, i bueno, portem un any fent actuacions, hem tocat a diversos festivals, a biblioteques, teatres, una mica de tot. I com a l'última i nos vamos portem 2 anys i pico, portem, sí, 2 anys i mig. Un dia vam dir, va, anem a tocar. Vinga, no? Sí, així va sortir. Ens animem. Molt bé. Com ho feu, això? Primer la poesia, primer la música? Bueno, primer fem l'anàlisi del poema, llavors mirem a veure si és trist, si és alegre, de què parla. Hi ha molts poemes que no els de la Maria Mercè Marçal, costa molt de desxifrar, per exemple, de què diuen. Llavors, una vegada que sabem, una vegada que entenem el poema, tenim clar el que explica cada estrofa, llavors el que fem és intentar buscar quin sentit li donarem nosaltres, no? Llavors, per exemple, la cançó de Pluja de Josep Maria Segarra, llegint el poema vam veure que parlava de donar seguretat als infants per anar a dormir. Llavors vam veure que havíem de fer una rumba de bressol. Llavors és això, és un ritme tranquil, de donar confiança als infants, és un joc de frases que es repeteixen, que es baixen el volum. Bueno, hem anat buscant el sentit a cada poema per fer la música. O sigui, no hem començat per la música de molta gent. Si pensa que comencem per aquí. M'han dit que heu tingut assessorament també de la UAB, no?, en aquest aspecte, per treballar una mica tot el tema de poesia. I adaptar-ho, no? Perquè no ha de ser fàcil, entenc, el procés. Bueno, el que ens han ajudat és a comprendre alguns poemes, i també ens ha ajudat en Ramon per estar en contacte amb poetes, hem dit d'allà de la Facultat de Lletres. Llavors el que ens ha ajudat també és a conèixer anècdotes i que nosaltres les puguem explicar, no?, en els concerts, i coses sobre els autors, que també és interessant. Hi ha el dubte, a vegades hi havia el dubte moral, no?, de que, hòstia, estem agafant una poesia que a vegades ens sembla que està allà dalt, no?,
i li estem posant aquesta cosa tan kinky, no? Potser d'alguna manera, de tant de bareto que és la rumba. I ens hem sorprès, no? amb alguns autors, no? Que ens expliquen que en principi un poeta ens sembla una persona molt sèria, però que en alguns casos ni molt menys. No? Sí. Vam descobrir que en Papaseit era fill de mare gitana. Ah, sí? Ostres. Sí, això no ho sabia. I llavors, clar, per exemple, en aquest cas ens ho van dir que ja el ritme binari de la rumba ja el tenia integrat ell, o sigui, el portava l'ADN. Portava la sang, ja. I que hagués estat encantat, ni que fos com un homenatge a la seva mare, ja li hagués agradat. Ostres, que bo. Doncs mira, ni que sigui, ja li feu vosaltres homenatge, no? Bueno, porteu ja més de 40 concerts en el que portem d'any i més que he vist que teniu assentats i suposo que més que sortiran, no? Esteu contents? Sí. Esteu contents? Bueno, van sortint, no? A més, se'ns ha fet una mica bola de nieve, no? Sí. De molts concerts de llançar solo un altre però tampoc arribem a tant. Bueno, ja arribes. I bueno, sí. Tenc que teniu les vostres vides també, no us dediqueu només a això, No, ojalà. Bueno, hem vist també seleccionats al 18è Festival Nacional de Poesia de Sant Cugat i al 35è Festival Internacional de Poesia de Barcelona. O sigui, molt bé, la trajectòria pel poc temps, no? La veritat és que molt bé. Estem molt contents. Sí. També hi ha molta feina, darrere d'això. Home, ja, ens suposo. Però sí, contents de la resposta, sí. Molt bé. I la gent què tal? Respon bé? Li agrada els comentaris que us diuen? Home, el comentari que més ens diuen és que mai s'ho havien passat també amb un recital de poesia, perquè a part de la música projectem imatges dels autors, expliquem el poema, expliquem com és l'autor i a més el concert a partir de cert moment es converteix en interactiu, no és unidireccional el recital de poesia. Llavors això a la gent li agrada molt. Hi ha vegades que han acabat ballant i tot. Sí? Bueno, això es tracta. Llavors la gent és això, és un espectacle de poesia. O sigui, nosaltres ho concebim com a espectacle, no com a concert. I llavors és això, té un feeling, no? I un crescendo final i la gent li agrada molt. Que guai, molt bé. Creieu que el format aquest que porteu de duo us facilita una mica el tocar en molts espais? Hi ha molts espais ara, bars, biblioteques, llocs així, que potser per una banda és més complicat, no? Fer un concert allà, i com a duo, cantautor també, que han passat per aquí també alguns, poder és un format més fàcil, no?, per portar en certs llocs. Creieu que us ha facilitat això? Sí, facilita, segur. Del tot. Entràvem tocar-te en algun bar que apenas cabíem els dos així. Bueno, hem hagut de treure taules. Sí, en aquest, per exemple, seria impossible. I després això que dèiem, que en el nostre cas no ens podem dedicar únicament a la música, i llavors el tema d'agendes és molt més fàcil. José, podem aquest dia? Sí que podem. Si fóssim 6, hòstia, hi hauria dies que fallarien 2, ja no podem fer aquest polo, i al C2 això és molt senzill. Tenim el format de 3 músics, també. Llavors hem fet arreglos de percussió major i percussió menor, que quan són els 3, es nota, hi ha més xitxa. O sigui, tenim els 3 formats, el solo, en duo i amb 3 músics, i en algun moment estaria bé un baix. I quan ens posin l'escenari que no necessitem, portarem el baixista. El baixista també. Molt bé, perquè tu tens banda, José, també. Sí, jo toco també amb una altra banda. Baterista. Sí, bateria. Res a veure. És una banda de tornar a tenir 13 anys, no? O sigui, ens ajuntem i fem versions de heavy, de rock dur, coses que escoltàvem quan teníem 13 anys, i és una mica l'objectiu amb aquella banda. O sigui, no és fer molts bolos, sinó l'objectiu és fer molts assajos. Molt bé. I tu, Jordi, tens banda també? Jo, bueno, tinc diverses coses, diversos projectes engegats, però en cap estem fent concerts, estan en gestació. Vale. També una mica, com diu el José, trobar-nos, disfrutar tocant i beure cerveses i ja està. I com veieu l'escena actual per als músics? Tant per bandes com per duos, cantautors? Com ho veieu? Vosaltres que esteu donant bastantes voltes,
i no sé si heu fet concerts en banda a part d'això, com ho veieu? O sigui, els concerts de bandes de música grans... Bueno, en general, el que comentàvem abans una mica, no? De l'escena del cantautor, dels llocs on poden tocar els cantautors o duos o coses més acústiques. Jo et puc explicar una anècdota d'això, que sempre la comento, que al·lucino la diferència que tenim els músics de tracte quan estem fora de la ciutat de Barcelona i dintre la ciutat de Barcelona. Quan anem a dintre Barcelona, vas al local on et toca tocar, el cambrer està servint copes, li dius hola, soc el músic, i et diu passa, tu mismo. I et trobes amb el fons d'un bar que t'ho has de muntar tot tu, i quan toquem fora de Barcelona, hòstia, la gent és molt més propera, no? Hòstia, t'esperen, hi ha un altre tracte. I això a mi m'ha sorprès, si més no. A Barcelona, que sembla que hi ha d'haver més públic potencial i que hi ha d'haver més espectacles i ha d'estar més cuidada la cultura, no? I com a mínim nosaltres ens hem sentit més cuidats a les rodalies. A mi el que m'ha sorprès és que per fer un concert, la quantitat de paperassa que has de fer i després que si donar-te d'alta com a proveïdor, o sigui, mil coses, i després la factura electrònica, o sigui, hi ha tota una part administrativa que quasi ocupa més que els assajos. Que t'assagi el propi concert, no? A mi m'ha sorprès que no hi hagi alguna més estàndard. Bueno, perquè al final suposo que tothom ha de justificar gastos, no? I per justificar gastos hem de passar per una sèrie de tràmits que els músics, com nosaltres, que no estem cobrant allò 10.000 euros al bolo, és una miqueta absurd, no? Perquè dius, bueno, vinc aquí a tocar i a passar-m'ho bé més que per cobrar, no? I sí. I és això que dius tu, no? Al principi, que no estàs cobrant uns 10.000 euros al bolo, doncs hi ha tota una feina darrere que l'has de fer igualment, bueno, al final nosaltres el que volem és tocar, no estar a l'ordenador enviant mails i enviant paperassa, no? Clar. I aquesta balança és difícil, has de tenir molta passió, que és el que tenim nosaltres, ens agrada tocar i fem tot això perquè al final volem anar i tocar. Està clar. I fer que la gent s'ho passi bé i que ballin, no? Està clar. Bueno, doncs anem acabant ja, que se'ns acaba el temps. Una miqueta de promo. Teniu rumbesia.cat, la vostra web, si no m'equivoco? Rumbesia.cat, sí. Rumbesia.cat, perdó. I teniu, entenc, canal de YouTube, canal d'Insta... No, som més de l'Instagram. Més d'Insta, Ara sí, anem molt atrafegats i amb el mòbil és més fàcil. Amb el YouTube, amb el Facebook algú tenim, però nosaltres som més de l'Instagram. Molt bé. I ja per acabar, així, la vostra millor anècdota, una anècdota divertida o... Abans comentàvem aquí entre bambalines una mica, alguna cosa? Anècdota divertida, doncs anàvem a tocar un dia a Lleida, en un poble, a la Clua de Mallà, i bé, anàvem allà seguint-nos amb la furgoneta i el Google Maps va trobar un camí que era un minut més ràpid. Més ràpid. I bueno, ens vam ficar per allà i ens vam ficar per un camp i hi havia aigua que queia i fang i al final hi havia un riu, que en el Google Maps no sortia el riu. Llavors per tornar no podíem pujar perquè estava tot enfangat, ens van haver de venir a buscar. Amb uns 4x4 vam arribar una hora tard de l'hora que havíem de començar, estàvem allà i estàvem tan nerviós i tan excitats que vam fer els 2 bolos seguits. Hòstia! Sense parar, no? Sense parar. Molt bé, doncs res, ens acomiadem ja per avui amb l'última i nos vamos i ara ens farem un parell de temes i us escoltarem. Moltíssimes gràcies per estar al Semifusa amb nosaltres, un plaer. Gràcies. José i Jordi, gràcies. Ens veiem properament al Semifusa. Vagi bé.